Arca, l'Associació per la Recuperació dels Centres Antics, s'ha mostrat indignada després que l'Ajuntament de Ses Salines ignorés l'ordre de paralització de l'esbocament del quarter de Carrabiners de la colònia de Sant Jordi. La setmana passada, el Departament de Patrimoni del Consell va enviar un escrit al batlle de Ses Salines en què l'instava a aturar les obres d'esbocament. Se'n demanava la paralització cautelar fins al 20 d'octubre, dia en què la ponència tècnica ha de decidir si ha de catalogar aquest edifici històric. Però l'Ajuntament de Ses Salines el va seguir esbocant fins ahir de matí, quan el Consell va haver d'enviar-li una segona ordre de paralització. Ara són els serveis jurídics qui hauran de determinar si emprendre accions legals. Pel que fa a Arca, ja ha dit que denunciarà els fets. I ara se trata de serveis tècnics, serveis jurídics, de dir-nos quines són les passes a seguir amb aquesta línia. Políticament, en aquests moments, és això que han de fer, esperar a veure què diuen els serveis tècnics i serveis jurídics i quin és el camí a seguir. El que ja li vàrem anunciar en Esbal, que si ell duia endavant la destrucció d'aquest bé patrimonial, això implicaria conseqüències penals. Hi ha sentències que si...